La nova Superliga Catalana, que balla entre la Tercera Federació i la Primera Catalana, serà pràcticament una nova tercera encoberta amb un grup únic de 16 equips de tot Catalunya, entre ells la Unió Esportiva Valls. El conjunt veient es trobarà amb equips històricament de categories superiors, com Palamós, Figueres o Granollers, també amb plantilles amb molt potencial de Barcelona i rodalies com Sant Boià, Can Vidalet, Guineueta o Rubí. L'Atlètic Lleida, amb gran capacitat econòmica, intentarà lluitar per un ascens que se li ha escapat les últimes temporades. També una Unió Esportiva Vic que no trepitja la tercera des de fa 10 anys. A la Superliga també hi trobarem filials de qualitat com el del Sabadell o l'Europa. De moment, però, el tècnic Manel Cazorla encara no hi pensa. És moment de felicitar-se per la gran temporada que han fet. Ara disfrutar de lo que hem fet i valorar bé, pensar bé què hem de fer, per on hem de tirar i a partir d'aquí pues, ja parlarem d'aquesta lliga. Ho hem de celebrar perquè hem fet una fita històrica a Valls i ho hem de celebrar, no toca un altre. A tot això, el Valls, com a segon millor segon classificat, encara podria tenir una petita opció d'acabar pujant a una tercera divisió que la temporada vinent amplia equips i passa de 7 a 18. El que passarà és una incògnita i s'esperen notícies de les federacions. Al final faran el que vulguin. I si després ve un premi i ens donen opció de pujar a tercera divisió, doncs ho farem, però al final no depèn de nosaltres. Mentre Viladecans i Lloret es jugaran en una eliminatòria de l'última plaça d'ascens a Superliga.